seguidament, mentre es preparen els propers músics, farem un petit incís, ens presentarem. La senyoreta Dolors, de TV3, un fort aplaudiment per ella. I el senyor Francesc de Telecinco, un altre fort aplaudiment, sisplau. Bé, anem a començar el segon gran orquestra, grup musical, el qual són en Josep Delgado, excantant de les orquestres Montgrins, Meravella, Marina i, com no, un fort aplaudiment, Janio Martín. També, gràcies a un gran músic, un gran guitarrista, Joaquín Vicente López, més conegut pel Quinito, el qual ha fet un gran recorregut. Va començar amb Luis Aguilé, Manolo Escobar i orquestra Janio Martín i cors. Un fort aplaudiment per tots els pianistes. Aquests dos músics interpretaran dues cançons precioses. Paraules d'amor i torna Sorrento. Bé, senyores i senyors, tant Quinito com jo mateix, molt contents de col·laborar amb el 50 aniversari del club de futbol de la Blanca. Tant en Quinito com jo, ell n'ha tingut un, jo en tinc dos, que per cert estan molt lluny, i ens agradaria col·laborar amb aquestes dues cançons, simplement. Hi haurà molts que no els agradarà o no ho entendran, però bueno, jo crec que la joventut d'avui que puja ho entén tot. Per tots vostès, paraules d'amor. Ella em va estimar tant, jo l'estimo encara. Plegats vam travessar una porta tancada. Ella, com us ho podré dir, era tot el meu cor de bons. Quan la deia que n'amàvem, dolces paraules d'amor. Paraules d'amor senzilles i tendres, no en sabíem més, teníem 15 anys. No havíem tingut massa temps per aprendre, tot just despertàvem del son dels infants, en teníem prou amb 3 frases fetes que havíem après d'antics comediants. Històries d'amor, somnis de poetes, no en sabíem més, teníem 15 anys.
Ella quizá ponés, ella quizá paga, la vaig veure i mai més. He tornat a trobar-la, però sovint en fer-se fort de lluny s'escolta una cançó, belles notes, bells acords, dolces paraules d'amor. Els que la sàpiguen, si no volen que llegem una miqueta, podeu fer paraules d'amor senzilles i tendres. Només teníem 15 anys, no havíem tingut massa temps per aprendre. Tot just Tots despertàvem despertàvem del son dels dels infants, en teníem prou amb tres frases fetes que havíem après sentits comediants, històries d'amor, somnis de poetes. Sabia fer, teníem 15 anys. Bé, com ha dit el presentador de Telecinco, el senyor Francesc Minga, ara anem a fer un petit viatge. Ens anem de Catalunya, ens anem directament cap a terres italianes. Una cançó que han fet famós moltíssims cantants, italiana, com he dit, que es diu Vine, vine, torna a Sorrento. Aviam si us agrada. Dio male quanto è bello, spirita tanto sentimento, e come fuochi pienamente, sacerato fai suonare. Guarda, guarda chi guardino, siente, sieste, si giunge, non profumo così fino, dentro il cuore se ne va, e tu dici parti addio, tan lontano da sta cuore, da
che tesoro te ne fundo e chi ha girato tutto il mondo non l'ha visto colocare. Guarda chi guarda guardino, cade guarda non cantate, e volevo cose diste, e tu dici se va, e tu dici parti addio. Non darmi di ste tormento, torna sorriendo da me, lascia. D'aquesta plata per la vostra col·laboració amb aquest 50 aniversari. Moltes gràcies. Bueno, això s'està posant tremendo de bé. Però tremendo. El que demanem és que amb alguna cançó